aquesta exposició, la temàtica, evidentment, són els drets dels refugiats i es diu 11 vides, 11 maletes, perquè, en definitiva, hi ha 11 maletes en el qual en cada una hi ha explicada la vida d'un refugiat de diferents països, no? Clar, és una manera d'enfocar aquest tema dels refugiats des de persones amb nom, amb una cara, no? Amb uns objectes personals. D'alguna manera entenc que és una exposició que el que fa és conscienciar molt més, no? Que les persones que estan patint tota aquesta problemàtica dels refugiats són persones com nosaltres, amb la seva roba, amb els seus objectes personals, amb les seves llibretes, i que en definitiva això fa que nosaltres ens puguem ficar més fàcilment a la seva pell i pensar que podríem ser nosaltres mateixos els que estiguéssim en aquesta situació. Aleshores, jo recomano a tothom que vingui perquè realment és molt impactant. Dels refugiats, 11 són refugiats, diguem, actuals, que ho estan sent en l'actualitat, i n'hi ha un que és un cas d'una refugiada de la Guerra Civil, una mica per conscienciar la gent de que nosaltres també vam ser refugiats. I, de fet, podríem tornar-ho sent en un futur. D'alguna manera es tracta d'empatitzar amb la situació d'aquestes persones i justament el cas de l'espanyola, doncs, és encara per tocar més la fibra sensible d'aquest tema. Hi ha la història personal i llavors doncs, hi ha un petit extracte de periodistes, escriptors o persones reconegudes doncs, que parlen d'aquest cas en concret. És una exposició itinerant que l'organitza la Fundació Abogacía Española i la idea és que vagi voltant pels diferents col·legis d'advocats d'Espanya. L'Ajuntament de Terrassa ha col·laborat doncs, deixant-nos aquest espai, aquí al carrer Pantà número 20, de l'Arxiu Municipal i amb el muntatge de tota l'exposició. Vull dir que, a part, també hi ha entitats col·laboradores com són Amnistia Internacional, l'ACNUR, la Creu Roja, però aquesta és més la col·laboració en la pròpia exposició. Aquí a Terrassa, concretament, ja et dic, ha sigut Col·legi d'Advocats i Ajuntament de Terrassa els que ho hem organitzat. Animo tothom que ho vingui a veure, que l'horari és en principi horari d'oficina pels matins, malauradament el cap de setmana està tancat, però que és molt recomanable, sobretot que ho vegin famílies amb nanos, perquè també doncs, es puguin fer la idea de que aquí també és un drama que afecta a molts nens petits. No? Vull dir que inclús des de les escoles animem que puguin venir-ho a veure. Je m'en fous, j'ai bien fait. Mbourangé, quand encore un fort, au thème de Bourangé, j'ai bien fait. Né ça m'en fout, j'ai bien fait. Si non, du coup, quand encore n'y a, à bien j'ai bien fait. Je m'en fous, j'ai bien fait. C'est vrai, mais ça y est quoi? Né j'ai bien fait, né ça m'en fout. Psycho, psycho, ni animo. Na bora bara yorola, iba kume ni soli ani karamala. Kamini ni soli kadama, kamani ninka.